Hola, sóc la Lorena Ruiz Pellicero, sóc artista visual i estic presentant ara al Centre Cívic Guinardó l'exposició Antes de dormir o Abans de dormir. Aquesta exposició va formar part del Festival Street Art el passat estiu i ara fins al 31 de gener es podrà veure aquí al Centre Cívic. Aquest projecte el vaig començar a finals de 2020 quan vaig decidir començar a notar totes aquelles imatges que em venien al cap en el moment abans d'anar a dormir. Investigant sobre això, una mica vaig veure que aquestes imatges ens venen en el moment en què la nostra ment es relaxa i llavors la part racional com que s'apaga una mica i comencen a venir com una barreja d'idees una mica del subconscient. Vaig anar anotant aquestes idees i les vaig anar transformant en fotografies. Avui aquí presento una selecció d'aquestes fotografies en format instal·latiu. Volia representar una mica el moment precisament d'abans d'anar a dormir, per això hi ha un llit on et pots tombar i pots veure fotografies que estan penjades del sostre, una mica per transmetre aquesta idea de les imatges que venen al cap, no? Que és una mica com que cauen d'algun lloc. Després, la resta de la sala, doncs, també hi ha altres fotografies a les parets i altres elements que intenten representar una mica un espai com de dormitori.